Des d'aquesta setmana, la Zona Blava ha reprès el servei amb caràcter informatiu. Encara no cal pagar per estacionar en aquests aparcaments, però sí que s'està informant la ciutadania que properament el servei tornarà a ser 100% operatiu. Divendres passat, el consistori va anunciar aquesta mesura, així com la intenció de que el servei es tornés a pagar a partir del dia 18, o sigui dilluns vinent. Finalment, amb l'anunci que la Regió Sanitària de Girona continuava en la fase 0 durant com a mínim dues setmanes més, el consistori ha decidit allargar aquesta fase informativa fins que la ciutat no comenci la fase 1. A partir d'aquest moment, que podria ser el 25 de maig, la Zona Blava tornarà a ser de pagament i, per tant, se sancionaran aquells vehicles que no compleixin amb les franges horàries. Aquesta mesura s'ha pres per garantir l'accés ràpid als serveis i comerços de la ciutat, que a poc a poc estan tornant a l'activitat, tot i les restriccions dels serveis. D'altra banda, un altre dels serveis que ha tornat a la ciutat, i de fet a tota la comarca, és el de la deixalleria mòbil. En el cas de Banyoles, el servei s'ha reprès aquest mateix dimarts i s'oferirà setmanalment, els dimarts de 9 del matí a 1 del migdia, tal i com es feia abans de l'estat d'alarma. A partir d'ara, però, cal seguir les mesures de distanciament social i d'higiene recomanades per les autoritats sanitàries.